I cada rajada se prepara per un canvi d'imatge que li donarà un aspecte desenfadat i colorista. El pintor Gustavo, en col·laboració amb una taulera de Campos, està donant els darrers retocs al que ha de ser el mural ceràmic més gros de les illes. Lluirà en breu a l'escullera d'esport de Cala Ratjada. Si visitam el moll de Cala Ratjada aquest estiu, ens sonaran ja aquests colors i aquestes formes, perquè allà s'hi instal·larà el mural ceràmic més gros que s'ha vist mai a les Illes Balears. Gustavo repassa el resultat i marca les rajoles que s'hauran de repetir. Des d'un principi vam dir, farem un mural, i entonces vam dir, tu, en el moll seria un bon puesto, passen mils i mils de persones cada any, i a més s'ha puesto. I així va ser. El plantejament d'en Gustavo és que això no donés cap cost a cap administració. Ha cercat sponsors privats perquè ho puguin dur totes les despeses i, verdaderament, és un regal guapíssim. I espectacular, també. El mural, de 16 metres per 4, està compost de 1.700 rajoles. Perquè ens facem una idea de les dimensions que tindrà aquest mural ceràmic, tinguem present que aquesta que veiem aquí seria només una vuitena part del resultat total. De fet, tal com mostra aquesta simulació, es podrà veure des de qualsevol punt del passeig marítim de Cala Ratjada. Un fotògraf va fer la foto completa de 16 metres per 4 d'altura, jo vaig fer el quadriculat, els números, tot això d'una feina, vam estar aquí diversos dies amb els números, cada rajola tens així, aquestes rajoles de 20 per 20, amb un número a la dreta, una lletra a l'esquerra, en fi, va tenir 3 dies segur per numerar tot, 1.700. És com un trencaclosques, no? Sí, sí, sí. Jo ja tenia la closca trencada fa molt de temps, però quan ja vaig arribar en aquest lloc ja estava a la segona. Cada rajola es fa de manera artesanal i seguint un laboriós procés a la taulera de Can Benito de Campos. Bé, això són rajoles fetes a mà. A Gustavo li va agradar més que sabessin les passades dels dits, les rajoles, són fetes a mà. I això d'un procés bastant lent, no va ben igual que fer-ho amb màquina, que rep molt més. La part colorista la posen elles. Pinten una a una cada una de les rajoles seguint el patró dissenyat per l'artista. I posem el patró a damunt, com a calcam, i li anem pintant els bords. Un cop llestos els dibuixos, les rajoles es tornen a coure i és quan els colors ressalten amb tota la seva intensitat. S'enfona fins a 1.500 graus i canvia totalment. Agafa el brillo i els colors són superdiferents. Quan pintes, que encara no saps què pintes fins que no surt del forn. I sempre és una sorpresa. Malament faci mal d'any que facem aquesta feina, sempre estàvem endarrere a veure com pot sortir. El mural, que està gairebé enllestit, podria estar ja a la vista de tots aquesta Setmana Santa. I vos recordam que...